Per nosaltres, la decisió que avui ha pres el Tribunal Suprem contra l'aplicació de la llei d'amnistia amb alguns dels represaliats és una decisió clarament política que vulnera per damunt de tot les normes més elementals de la democràcia. Estem davant d'un cop de toga a l'Estat. Es tracta d'una decisió molt greu que vulnera per nosaltres l'Estat de dret. El Suprem se salta la llei d'amnistia per seguir perseguint, per seguir fent de justicier vers l'independentisme. És evident que la llei d'amnistia no ha agradat allò que ara ja podíem parlar de la toga nostra, i volen torpedinar de totes la seva aplicació. El Suprem ha decidit no aplicar una llei, ni l'esperit de la llei, ni la voluntat de la llei aprovada pel Congrés dels Diputats. El poder judicial vulnera així d'aquesta manera la voluntat del poder legislatiu una vegada més. Estem davant d'una nova vulneració de la separació de poders on el Suprem acaba fent de legislador. El president Puigdemont és una persona de paraula i ell ha dit i ha manifestat que en cas que hi hagi un debat d'investidura o en el debat d'investidura és quan ell tornarà al Parlament de Catalunya i aquest és un compromís que ell manté, igual que Junts per Catalunya manté tots els seus compromisos.